Convergència i PP en motiu del Dia Internacional de la Classe Treballadora. Aquesta acció es va desenvolupar de forma pacífica i sense danys de cap tipus al mobiliari urbà. En cap moment hi va haver la intencionalitat d'amagar el fet... L'Esquerra Independentista i l'Assemblea de Joves de Cardedeu van fer una crida a concentrar-se davant de l'Ajuntament en suport de les quatre persones expedientades. Es van llegir diversos manifestos, per seguidament entrar al ple en silenci de manera respectuosa com a senyal de protesta. A quatre persones d'aquí de Cardedeu vam rebre unes propostes de sanció, que de fet són propostes de sanció amb dues sancions, cada una a 750 euros, de fins a 750 euros, per tant, vol dir que podríem arribar a pagar doncs, una multa de 1.500 euros, finalment, i aquesta multa es deu a una acció que es va realitzar per la diada de l'1 de maig. Es va penjar una pancarta en el balcó de l'Ajuntament, es van penjar uns cartells aquí a la seu de Convergència i Unió i va consistir també en fer un camí amb tisores simbolitzant les retallades que anava del centre del poble, de la plaça de l'Església, fins aquí a la seu de Convergència i fins a l'Ajuntament. Aquesta acció es va pensar per fer-la de dia, perquè fos una acció que no generés cap tipus de dany al mobiliari, que no generés cap tipus de malestar a la gent que en aquell moment estava al carrer. La policia municipal, en aquell moment, un cop va fer les identificacions, va dir que allò era un pur tràmit, que no aniria enlloc, i la sorpresa va ser que al cap d'uns dies doncs, comencem a rebre un per un doncs, aquestes quatre persones aquestes propostes de sanció a casa. Que els policies, quan ens van dir que allò no aniria enlloc i que no seria pas un... I que no hi hauria sanció i això, no era pas una estratègia maquiavèlica seva, sinó que entenem que ells ho creien i que això, quan ha arribat a instàncies superiors, doncs s'ha cregut que calia aplicar mà dura, ser alliçonadors. Entenem que és molt més incívic desnonar una família o deixar la gent al carrer sense treball, que no pas això. Això va ser una acció simbòlica, que als dos minuts la pancarta estava despenjada. Un cop vam rebre aquesta proposta de sanció, doncs tenim ara mateix un advocat treballant la qüestió per presentar doncs, la nostra defensa i... Com que hem anat rebent aquestes sancions no anar el mateix dia tothom, per exemple, jo he sigut l'últim en rebre-la, doncs hem anat presentant, cada persona ha anat presentant el plec d'al·legacions que fem, intentant desmuntar doncs, tot l'argumentari que utilitzaven des del govern per tal de sancionar-nos. I llavors ara estem a l'espera de veure quina és la resposta davant de totes les al·legacions que hem fet. Bueno, aquesta acció es va organitzar des de l'Assemblea de Joves de Cardedeu i des de l'Assemblea Endavant, però hi ha altres col·lectius que ja han mostrat el seu suport, com per exemple els Indignats de Cardedeu, i suposo que avui aquí hi haurà bastanta gent donant suport, i en principi esperarem a veure quina és la resposta de l'Ajuntament, i un cop sapiguem quina resposta té l'Ajuntament, doncs decidirem si continuem amb diferents accions i quin tipus de resposta donarem. A l'entrada, la policia municipal va impedir l'accés de pancartes i banderes. Després de fer acte de presència al ple, es va donar per acabat l'acte reivindicatiu. Bueno, bé, nosaltres volíem entrar pacíficament, com hem fet. Ens hem trobat que no ens han deixat entrar cap mena de material, ni pancartes, ni pals. Nosaltres podem entendre que els pals de la bandera poden semblar agressius, però en cap moment la nostra intenció era aquesta. Hem decidit no entrar als pals i volíem entrar a les pancartes, perquè a les pancartes quedava clar quina era la nostra reivindicació. Tot i així no ens les han deixat entrar, no ens deixaven entrar cap mena de material. I bueno, hem decidit entrar pacíficament, estar uns 10 minuts, repartir els fulletons i els pamfletos i marxar pacíficament com era la idea inicial i hem mantingut. La denúncia que farem avui en aquest ple és això, no? És la desproporció d'aquesta sanció i que el que exigim és que es declari la nul·litat d'aquesta sanció perquè és desproporcionada i és totalment
hi ha unes raons polítiques darrere que no entenem. A part de la concentració d'avui, també s'aprofitarà per denunciar les diferents detencions que està havent-hi aquests dies de diferents persones, de col·lectius i moviments socials arrel de la vaga, perquè entenem que tot respon una mica a la mateixa lògica. Respon a la lògica del govern actual de, en lloc d'anar a resoldre les causes del que hem provocat, doncs que hi hagués la vaga general, que hi hagués el malestar que es va generar, o de respondre les causes de per què es va penjar aquesta pancarta, doncs el que fan és aplicar la justícia de forma parcial, entenem, i de forma molt, molt contundent cap a la gent que està oposant ara mateix resistència a les retallades i que està defensant els serveis públics. Entenem que quan un govern està aplicant retallades constants i està precaritzant la vida de les persones, doncs l'única opció que li queda és la de reprimir la gent que oposa resistència per poder continuar doncs, aplicant aquestes retallades i llavors doncs, per això aprofitarem l'ocasió també per denunciar aquestes detencions i una mica entenem que tot acaba formant part de la mateixa lluita. 6.000 euros de multa és totalment desmesurat i fora de lloc, miri com es miri. Tan sols es pot explicar per raons polítiques. Volen transmetre un missatge clar i alliçonador a qui gosi plantar cara.